I la comunitat acadèmica es manifesta en contra del decret de tractament integral de llengües del govern i animen a sumar-se a les protestes en contra. Avui matí, portaveus d'institucions acadèmiques com la Universitat o l'Institut d'Estudis Catalans i representants del món cultural han presentat un manifest contra el decret. El consideren precipitat, improvisat, no consensuat, que no hi ha mitjans per dur-lo a terme i asseguren que el decret abocarà els estudiants al fracàs escolar i social. El manifest signat demana a la comunitat educativa que se sumi a les protestes, a les famílies que exigeixin el dret a l'educació en català i dona suport a la impugnació del decret. Convidam tota la comunitat educativa, que són alumnes, mestres, professors, famílies, a sumar-se a les protestes i a fer tot allò que, dins els límits més estrictes de la legalitat, impedeixin que aquest document tingui els resultats nefastos que ja preveiem.